Hola, bona tarda. Què tal? Com estem? Bueno, efectivament, som el Víctor Rubio i l'Américo Hola, ¿qué Ferraiuolo de tal? la Sant Jordi Jam. Venim en representació de l'equip de la Sant Jordi Jam. I... Patapam. I bueno, doncs això, avui us parlarem una mica d'aquesta idea, no? De com ha sigut l'organització de la segona edició d'aquesta Game Jam basada en el folklore i en la quotidianitat. Vale. Per començar una miqueta, la Sant Jordi Jam som 6 persones. El Víctor, que el teniu aquí, ara porta bigoti però continua sent ell, la Laia, el Paco, la Bio, jo mateix, i aquesta d'aquí és l'Ari. Bueno, estava fent la foto, però bueno, som 6 persones en total. Això, important reconèixer que no som nosaltres dos, vai? Bueno, i això, i què és la Sant Jordi Jam, no? Us preguntareu. Doncs Sant Jordi Jam és un col·lectiu que fem això, no? Organitzem una... Primer de tot, tothom aquí sap el que és una Game Jam? En plan, perquè potser estic com aquí super tal... Sí, no? Més o menys, en plan, es orienten per si de cas, perquè crec que això s'està gravant i tal, i bueno, doncs, hola, internet. Una Game Jam és un espai que pot ser físic o digital on s'incentiva a les persones que participen a crear un videojoc donada una premissa que pot ser rectangles o pot ser la insoportable levedad del ser i en un temps limitat, que normalment acostumen a ser unes 48 o 72 hores, però bueno, també parlarem d'això perquè nosaltres hem volgut donar-li una volta a aquest concepte. Bueno, doncs això és un espai creatiu per persones que els agrada fer videojocs, bàsicament. Llavors, nosaltres, com a Sant Jordi Jam, el que diu aquí, no? Per què existim? Nosaltres tenim com 3 idees principals que són com el nostre manifesto, podríem dir, pràcticament, que són, per una banda, volem i busquem fomentar la cultura catalana dins dels videojocs, trobem que és una cosa guai, es parla molt de videojocs en català, però no, o sigui, de videojocs catalans, però no es parla tant de videojocs en català, i trobem que d'alguna manera és una forma de portar un petit granet d'arena en això, granet de sorra. I bueno, després busquem també doncs, això, no? Proposem la idea de desenvolupar videojocs de manera no competitiva i anticapitalista i finalment doncs, això que sigui la Sant Jordi Jam un punt d'accés per persones que poden tenir inquietuds per crear videojocs però no tenen molta experiència o directament no en tenen cap. A més d'això, i crec que això és especialment interessant, parlarem després, el Víctor ens parlarà una miqueta més, però bueno, posàvem aquí una miqueta a mode d'índex. La temàtica d'aquest any doncs, ha estat aquesta dels dracs del dia a dia, que sí que és veritat que l'edició de l'any passat la temàtica era simplement la llegenda de Sant Jordi, i aquest any ho hem volgut centrar una mica més en la idea de que tots els jocs partissin d'aquesta premissa de quotidianitat. I també tenim el tema de la rosa virtual, que és una cosa que de nou el Víctor explicarà una miqueta més després. Llavors, tornant al que dèiem abans d'aquesta idea d'una jam no competitiva i anticapitalista. D'on ve aquesta filosofia? Bueno, crec que això ho explica bastant bé, però per si de cas. Hi ha com aquesta cosa que molts cops quan proposem la idea dels premis, per exemple, els premis al final són una cosa que estructuren molt la manera que nosaltres creem, no? Molts cops quan partim d'una premissa que hi ha premis, potser no enfoquem el nostre procés creatiu tant al que ens ve de gust fer com a què creiem que és més probable que guanyi un premi, no? Per tant, partir d'aquesta visió tan sesgada, nosaltres bueno, estem en contra. Creiem que s'ha de poder crear un espai on ja dic que aquest procés creatiu sigui doncs, el més ampli i el més no condicionat possible. I això, el que dic aquí, no? En plan, fugir de perspectives esbiaixades i dinàmiques tòxiques. Evidentment, doncs, bombardejar el capitalisme, ningú vol treballar, no? Vull dir, estem aquí. I l'últim, això és un fet interessant, que el que ens hem adonat en aquestes dues edicions és que el fet d'excloure el factor competitiu, no només amb el tema dels premis, sinó en general amb la dinàmica que creem, doncs molts cops, de manera natural, propicia que es donin dinàmiques de cooperació. No és el mateix, no significa el mateix no competir que cooperar,
Això també és una cosa que s'ha de remarcar, però sí que és cert que donar un espai on sigui més senzilla la no competitivitat fa també més probables dinàmiques de cooperació. Última cosa que us explico jo, ja aquesta idea de desenvolupar un videojoc de manera accessible. Es parla molt d'accessibilitat en videojocs i nosaltres creiem que és molt important, és una cosa vital, però no només l'accessibilitat és important a l'hora de jugar a videojocs, sinó que també és essencial a l'hora de fer-los. Nosaltres, una de les coses que trobem que és interessant i de les que estem més orgullosos de les decisions que creiem que són més guais i que per això a la gent ha tingut com tan bona acceptació, la Sant Jordi Jam, és... Ui, se li ha caigut la tapa de les piles, això. Com a la Game Boy antiga, us en recordeu? No sé què estava dient. Sí, vale, el de... que normalment les Game Jams tenen, ja dic, uns 2-3 dies de duració, una setmana, com a molt, i nosaltres hem volgut ampliar aquest termini de participació fins a unes 3 setmanes, més o menys. Aquí diu uns 20 dies, aquest any crec que ha sigut uns 22, no? Sí, per això, precisament, perquè de vegades no és senzill trobar moments en els que posar-se a fer un videojoc en la nostra rutina i també creiem que destinar un cap de setmana, per exemple, sencer, estar 16 hores al dia fent jocs és una experiència no desitjable, i no sempre compatible amb un procés creatiu sa. Per tant, això. Per una banda, tenim aquesta idea de l'accessibilitat per aquí i també tenim un fil d'eines que tots els anys publiquem a xarxes socials amb motors o amb eines que ajuden a fer la programació més senzilla o directament que no requereixen programació. Aquesta reflexió que poso aquí, de que si la creació de videojocs es limita a grans empreses, per tant, si no creem aquests espais, si no donem les eines a que persones individuals o que equips petits amb poca experiència puguin fer els seus propis videojocs, doncs perdem històries que se surtin d'allò que marquen les tendències del mercat, perdem diversitat de preus, plataformes, gèneres, duració i representació, molt important, perdem experiències personals i l'oportunitat d'explicar i transmetre amb el videojoc, perdem nosaltres. Per acabar, algunes eines interessants. Downpour, aquesta del paraigua, molt xula, és una aplicació mòbil que funciona com fent fotos, és com un PowerPoint, però es poden fer jocs. Engine.lol, la segona, molt xula, jo no l'he provat, però m'han parlat molt bé d'ella i nosaltres Tu, Víctor, crec que has fet alguna cosa amb ell, no? Sí. I després tenim aquestes que sí que són més conegudes, Bitsy, Twine i Narrat. Si després teniu cap pregunta, ens pregunteu, però vaja, bàsicament són unes quantes d'un ventall molt ampli, que ja, si us interessa, podeu investigar, trobareu un munt. No, spoiler. Vale. Aquí parlem una mica sobre els jocs que s'han fet. Crec que el que més ens interessa és que tenint la meitat de participants que l'any passat hem tingut el mateix número de jocs. Llavors, això per què ens importa a nosaltres? Perquè realment hem vist que diverses persones han repetit jocs any rere any, cosa que creiem que és com molt positiu, crear com una comunitat de persones que estiguin com dedicades a crear aquest tipus de joc. I també que a vegades és normal, ens podem arribar a perdre una mica amb els números. Com que, jo què sé, veiem que això, s'ha apuntat la meitat de persones i ens entrem una mica en pànic, en plan de no, aquest any anirà fatal, no? I al final, tenim el mateix número de jocs. I això realment, com veurem més endavant, jocs molt diversos i jocs des de perspectives també com molt diferents i com formes de jugar molt diferents. Ho veurem ara després, quan parlem de motors. Després, passa dos, no sé tu. Després, respecte a les roses, fem un petit resum de què són les roses. Normalment a una Game Jam s'acaba entregant un joc, com que acabes el joc i l'entregues. En el nostre cas, per connectar una mica amb la llegenda de Sant Jordi, hem creat aquesta figura de la rosa virtual que al final és alguna més que tingui que veure amb les roses, amb la flor, la rosa, que pugueu entregar. La majoria d'elles són normalment imatges o petites animacions, però hem tingut també petits jocs que són pròpiament la rosa virtual, cançons, poemes, simplement és com un afegit petit que s'entrega juntament amb el joc. I això, que també com és bastant
interessant perquè després aquestes roses com que les repartim entre els equips, no? Com que cada equip fa una rosa i aquestes roses les creuem entre els equips. I llavors és bastant xulo que a part de fer el teu joc et regalen alguna cosa, no? I bueno, és bastant interessant i a sobre com que agrada bastant. És una de les coses que sabem que agrada més. Vale. Després, estadístiques. Aquí el que ens interessa bàsicament és que per fi, el 2025, Godot ha superat a Unity, cosa que creiem que és una notícia molt bona. Aplausos. I a part d'això també veiem que hi ha una certa estabilitat en la utilització de motors més petits. No? Podem veure Twine, Bitsy, Ink. Aquí tenim el de Engine.lol, que és el joc que vam fer la Laia i jo. Bastant graciós. Però bueno, veiem que més o menys es va mantenint, no? Com que sempre, evidentment, entenem que normalment cauran el Godot Unity, seran les dues eines que més utilitzaran, però cada any tenim una certa estabilitat en la que gent fa jocs amb altres eines, cosa que també ens sembla molt interessant i molt valuós al final, no? Com que el fil d'eines funciona i arriba a la gent i coneixem de gent que ha començat a fer jocs gràcies a la Sant Jordi Jam amb eines de poca programació, que és molt guai. I ja està, fins aquí. Moltes gràcies. Qualsevol pregunta... Bueno, ja un altre cop de nou. Si hi ha cap pregunta, és el vostre moment. Algú té una pregunta? Allà hi ha una pregunta. Al xat de Twitch podeu fer preguntes, també. També, Seth Morsart. Manes, des del punt de vista de l'organització d'una Game Jam, quina seria la part més laboriosa o difícil d'organitzar-la? Bona pregunta. Tot. No sé, a veure, jo crec que sí que hi ha una part que és relativament complicada, que és la difusió. Al final, que la teva iniciativa arribi a com més gent millor requereix molta feina. I és feina de matxaque, en plan, d'estar allà, de no sé què, de tal, de portar les xarxes, d'enviar mails, d'anar a entrevistes, de fer coses, tal... I clar, i això doncs, és una part pràcticament vital, no? Vull dir, és com la cosa aquesta de quin soroll fa un arbre quan cau i no l'escolta ningú, no? En plan, doncs això és el mateix, en plan, com de guai és una Game Jam en la que no participa ningú? No, que jo també volia comentar justament que hem estat parlant molt com de números i persones que han publicat el joc, que jo crec que una de les parts més difícils és com la incertesa, perquè està com molt bé, no? En plan de com, vale, pues vas a fer una Game Jam, però si no participa ningú, pues és una putada, perquè és molt de treball, és molt de temps a les persones, no? Llavors, el que justament relacionat amb el que deia l'Amèrico, no? Com que hi ha un esforç de comunicació de la Game Jam i d'anar a fer jocs i anar a ensenyar-la al món, que tampoc saps molt bé com anirà. És a dir, el primer any vam tenir com molta sort i sí que va ser com bastant explosiu, però aquest any, bueno, jo no he estat organitzant aquest any la Sant Jordi Jam, però aquest any ha sigut com durillo aquesta cosa de com, hosti, no està anant tan bé com l'any passat, estem fent alguns altres malament, com aquesta part jo crec que també és com bastant, com després quan surt bé és com, ué, que guai, xerrada a la 3, no? Però abans és com, hòstia, en plan... Fins i tot diria que la cosa de que no arribi a molta gent també et fa més complicat detectar els errors que has tingut, no? Perquè si tu fas una cosa malament però no la veu ningú no et pot donar feedback després de, hòstia, doncs potser de cara a l'any vinent això es podria fer d'una altra manera, o no t'adones tu, no? En plan, tanques a la teva habitació i fas un dibuix i dius, uau, m'ha quedat estupendo. I si no l'ensenyes a ningú, al següent doncs el faràs igual, no? I si és comès un error a la perspectiva, per exemple, si no li ensenyes a ningú, potser no t'ho diuen. Per tant, doncs sí, això, jo diria. Més preguntes? O aplaudiments? Al xat de Twitch hi havia preguntes. No hi ha. Us heu explicat meravellosament. Locos! Pues res, Sant Jordi Jam 2026, penya. Molt ben fet la promo. Així m'agrada.